Aquest projecte és un projecte que s'ha iniciat ja fa bastants anys, de la mà de l'Ajuntament de Barcelona, perquè de fa molt de temps el que feien era que per Nadal convidaven a les corals a veure un concert, els convidaven com a públic. Fins que va arribar l'Ester Quintana, que és una tècnica d'allà de l'Ajuntament, i va dir: jo vull que el que facin és participar activament en el concert i no passivament. La majoria esteu fent la-la-la, la-la-la, i això és esgotador. La-la-la, la-la-la, la-la-la. És un concert paral·lel al que és la cantània dels nens, que aquí a Sant Cugat també es fa, però per gent gran. Quan som una mica grans sembla que la veu s'hagi d'acabar i que verdaderament no tenim les facilitats que tenen els joves. Avui dia encara més. Difícil és el bel canto. Doncs arribar i que et proposin un dia com aquest o una sessió com aquest crec que és de gala. Es tracta d'aprofitar totes les qualitats que té aquesta gent gran, que ja ho ha viscut tot i que potser per una vergonya rara o per un sentit de la timidesa potser no s'atreveixen a fer algunes coses. Llavors es tracta d'això, de deixar-se anar, intentar que aquesta activitat, a part de ser formativa, sigui lúdica i que realment es puguin sentir artistes. El resultat és el que ara veureu, un resultat fantàstic, on es dona l'oportunitat a la gent gran i se'ls dona una oportunitat digna a la gent gran, que moltes vegades a la nostra societat ens costa una mica. La intensitat i l'ajuda de les persones que estaven avui aquí davant meu mereixen un 10. I tant. Perquè, ja que nosaltres som grans i ens costa molt més, doncs elles han donat una facilitat molt gran a que nosaltres puguem fer les coses, almenys dignament. No diré perfectes, ho intentarem, però molt dignament.